família! Benvinguts al canal de la Colombina Barcelona. Avui us venim a parlar de... Si tu te'n vas! Un espectacle de la Pepa Plana i companyia. Exacte. Un espectacle on surten la Pepa Plana, en Joan Valenti i la Lola González. Lola! Lola! Lola, la Lola, Lola, la Lola és la nostra amiga. Sí, de més endavant ja explicarem més coses de la Lola. De què va? Si tu te'n vas. De què va, Aurora? Doncs que si tu te'n vas et quedes aquí. No, no. Són tres veïns... No, si te'n vas no et quedes aquí. No, bueno, te'n vas. Bueno, és igual, que no hi ets. Que no hi ets. Total, que són... Tres veïns que viuen en un edifici, en una casa... Sí, viuen en un edifici. Bé, una casa d'aquestes antigues que tenen tres pisos, cada un està en el seu, i expliquen una mica la seva història, i patapam... Arriba la guerra. Pam, així. O sigui, hola, hola, sí, la guerra. Sí, tan feliç i content i tal, arriba la guerra. I aleshores, la història, l'espectacle, narra el que passa en aquesta guerra. O sigui, com els personatges... viuen el fet d'estar en guerra i tot el que els hi va passar. Exacte. A mesura que va evolucionant l'espectacle. Parlen de la misèria, parlen d'haver de marxar, de la migració, parlen de la por, moltes coses, tot amb clau de clown, de pallasso. Parlem de la posada en escena. En plan crítico així. Així, què és la posada en escena? A veure, anem a parlar primer el que és l'escenografia. Quan tu entres al... Allà, al teatre veus una casa, sí, un bloc de pisos. Sí, un bloc de pisos, tal qual. És una escenografia molt simple, molt senzilla i superefectiva. Resultona. Resultona. No fa falta tenir el gran decorat del... jo què sé... Sí. De... Saps allò que diuen, que menos es más? Pues eso. Doncs això. És menos es más, és exactament així. I això és el que fa... que l'espectacle, que l'espectador, vaja, es fixi en el que és l'espectacle en si, entra en la història. A més, és molt funcional. És molt dinàmic. Les coses es poden reaprofitar, una mateixa cosa pot servir per moltes altres coses i no té... No dius, ai, que em falta... No, no. No, no. I l'utillatge, que és tot el material... L'atrezzo, nena, l'atrezzo. És que jo vinc de l'utillatge, nena, jo vinc de l'utillatge. Bueno, total... No riguis, que és veritat. Total, és el mateix. És molt simple, però efectiu. No fa falta tampoc tenir allà... No, clar. O sigui, realment, el que un entra a un escenari li ha de fer utilitat. Sí? Si tu entres... A l'escenari hi ha coses que no tenen cap utilitat, no té cap sentit que hi sigui. I en aquest sentit, això està molt cuidat en l'escenari. En aquest aspecte. No està molt cuidat en l'escenari, està molt cuidat en aquest espectacle. Està molt ben trobat en l'escenari. Exacte. Tot té la seva funció i tot té el seu perquè. A vegades vas a espectacles i veus allà un superdecorat i no sé què, i tot de gerres i tot no sé què, i tot de tal, i tot de pasqual. I l'actor allà al darrere, que estic aquí. Hola, hola, per favor. I llavors diuen, no estàs fixat quin l'actor, quin és això? Doncs no. Quin l'actor, sí. Que no se veia. No he vist anar. No ens anem del tema. El vestuari. Vestuari. Vestuari, parlem de vestuari. A mi em va agradar molt. Em va encantar. Sí. La veritat és que sí. Són molt simples. Clàssics, també. En el fons són molt clàssics. Vull dir, sí, però no és recarregat. No és rococo, no és barroco. Exacte. I si digo barroco, és barraca. Si no és barroco, és barraca. No, molt bé. Molt simple, sucinto. I cada personatge tenia... O sigui, cada personatge té les seves característiques. Estaven... tots molt ben trobats, i a dintre de cada personalitat, de cada un, doncs estava molt ben trobat. Sí, senyor. No és que deia, doncs jo és que sóc així, li posen allà un florero i no saps ni com moure't. Molt bé. Alguna cosa ens falta de la... És que tenim una xuleta. Sí, mira, aquí ens apuntem el que hem de dir per no passar... Ai, la il·luminació, nena, no hem parlat dels lucers. Que els tècnicos de lucers, si no ens... Exacte, estava molt bé, també.
realment. Sí, no fa falta els grans efectes, allò, i vim a viatjar, i entra, Diguéssim que al principi de l'obra, que mostra més la vida quotidiana, era una llum com més càlida, i després, quan arriba la guerra, hi havia una il·luminació més freda que ajudava una mica a entrar en el clima. Ambientar-se. I la música del mateix. Sí, l'espai sonor també. Personatges. Parlem dels personatges. Bueno, en el món del clown és una mica difícil de parlar de personatges. Diríem que parlem de rols, sí? El cara blanca, que és la senyora Valenti, que és el que representa l'autoritat. Sí. Després tenim la Pepa Plana, que fa la pallassa Augusta, que és la rebel·lió, la... I després hi ha la contra Augusta, que és la Lola González. Lola, que és la que fa, ens dona el contrapunt, sí? És vamos, la... que és la que pringa sempre, però passa res. Lola, te queremos. Te queremos, t'estimem igual. Aleshores, això explicant molt breument. Si voleu que fem un dia un vídeo on expliquem els rols dels pallassos... Amplio. En largo y tendido y amplio, deixeu-nos aquí en els comentaris a sota, deixeu-nos, escolta, ens agradaria que ens expliquéssiu com funciona això del món dels pallassos del clown i nosaltres, doncs, molt amablement, us ho expliquem. M'ha hagut de parar un moment perquè aquí hi havia un cotxe passant amb tota la banda sonora, un espectacle de llum i de color. Anem a explicar la relació entre els personatges. Hem de dir una cosa, hem de ser molt sinceres i honestes. Momento de sinceramiento. Moment de sincerament. Sincerament. Quan vam veure Pepa Plana, Lola González, el mateix... El Valentino, no, com que no el coneixem... Sí, no podem dir, no teníem cap res. Però quan vam veure Pepa Plana, Lola González... Com? O sigui, va ser que... No pot ser. Com pot ser? O sigui, sí. L'expliquem. La Pepa és un humor molt blanc. Sí, té un estil molt diferent. O sigui, jo crec que és radicalment diferent. Sí, molt blanc. Molt blanc, que no vol dir infantil. Molt infantil, eh? O sigui, una cosa és blanc i infantil. Exacte. I l'altra cosa és blanc i adult. Es pot ser molt naïf i fer humor, cas de la Pepa Plana, per persones adultes i per parlar de temes de persones adultes. Lola González, humor negro, però, o sigui, quan dius negro, no, sí. Lo següent... Havia estat amb la Fools Milícia, amb Django Edwards, clar, Django Edwards, Pepa Plana... I després ell, els seus espectacles, perdona, que parla de la mort, parla, se n'enriu literalment del mort i del Quilvella... Però si literal, mira, o sigui, només comença l'espectacle, surten així totes cremades, vale? Dos urnes, perquè ho fa amb l'altra, amb la coral, les dues urnes, les dues fotos, surt fumant... ¡Hòstia, que cericero, vamos, grande bandejao! Clar, o sigui, ja d'entrada, vull dir, la Lola fuma a l'escenari, fa... Sí, és la Lola. A nosaltres ens encanta com a pallassa, com a persona, ens riem moltíssim, com a persona és una persona fantàstica, però clar, vista al costat de la Pepa Plana, dius, això com acabarà? Com anirà? I clar, vam entrar a l'espectacle com dient, a veure què passarà. I quan vam entrar i vam veure... Què passava? A mi em va encantar. O sigui, aquesta combinació, sí. Pepa, Lola... Sí. Per què no? Chapó. Sí. Té un humor molt negre. Aquí, en la funció aquesta, està una mica més light de lo que acostuma a ser ella. Però és que, clar... Està... No, però... El nivell de la Lola és este. No, però està molt bé, perquè es troben... O sigui, saps allò que l'harmonia dels contraris... Sí, estan molt ben harmonitzats. S'han trobat. I està molt ben dirigit. Sí, està molt ben dirigit l'espectacle. Sí. Aquest mateix combo, fet per amb algú altre, depèn de com ho organitzis, és un fracàs total. I a més, la senyora Valenti equilibra molt això, no? Ella, la senyora Valenti, que és l'autoritat, que és el cara blanca, que és una mica, d'alguna manera, el que reparteix el joc, molt bé, i ens va agradar molt que no el coneixíem, no teníem cap referència, ens va agradar molt, bueno, a mi personalment em va agradar moltíssim la senyora Valenti, em va agradar moltíssim el tipus de cara blanca que tenia, com es movia, com repartia joc, com
com es relacionava amb els pallassos augustos, clar, perquè vull dir, allà està l'autoritat davant de la rebel·lió d'elles dos, que són tremendes, vull dir, són una cosa... Sí, però molt bé. Què és el que més ens ha agradat de l'espectacle? Què és el que més t'ha agradat? A veure, digues. Tot. M'ha agradat tot. Però, bueno, per triar, m'ha encantat el que ja ho hem dit abans, la combinació Lola-Pepa. Sí, combinació Lola-Pepa mola molt. 10. Senyora Valenti, cara blanca, 10. Després, momento, o sigui, hi ha moments que són estel·lars. Comencem, clar, vull dir... Lola! Lola! Comencem momentos poéticos Lola González. Sí, els moments, hi ha diversos momentos poéticos en general. Sí. Però hi ha un parell de momentos poéticos. Lola González, que sí, sigui... Sí. S'ha coronat. Està molt divertit. Sí, sí, fent-se... Bueno, no us diem res més per no fer-ho. Aneu a veure-ho, aneu a veure-ho. Després... Momento... Fricandó. Fricandó. Que un fricandós, si voleu saber-ho, aneu a veure l'espectacle. Doncs, el moment fricandó, o sigui, fan un número clàssic en un moment donat, que majoritàriament el porten la Pepa Plana i la senyora Valenti, que aquell número, o sigui, mereix una part. 10. O sigui, aquell part. Número és un 10. Sí, punto. Està... O sigui, és com dir una cosa clàssica, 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 com pot ser tan actual, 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 i com pot ser que... Bueno, o sigui, jo em desencaixava la mandíbula de l'atac de riure, només dic això. Saps? Feia com mitja vergonya, saps per què? És d'aquestes coses a vegades que tothom va al teatre i tothom està tot fa seriós, com... Sí. Saps? I, una... I jo, des... o sigui, desencaixada de l'atac de riure, allà intentant mantenir la compostura per no tirar-me pel terra rodolant de l'atac de riure. Molt bé, senyora Valenti, i molt bé, Pepa Plana. I també el número que estan les tres, els tres, en allà, el de la guerra. Sí, sí. Aquell número del principi, sí, també és molt bo. Sí, que també és un clàssic, sí, vull sí. dir, és l'autoritat absoluta i les altres dos que són... A més, els números tots de clown, que ja explicarem, són ABC, ABC, i són així i... Sí, sí. Però després és el com un el fa, i aquesta és... Aquí és on es demostra l'art, perquè un número com el que hem vist, així, d'estructures clàssiques, ho pots veure a qualsevol lloc, però fet amb aquest art... Està molt bé, aquests dos... Exacte. Aquí dalt. I després ens va agradar molt el moment del cabaret. Ai, sí. A mi em va recordar la pel·lícula de cabaret, perquè en el fons... És veritat que quan hi ha les guerres i tot això, la gent necessita aquests moments. De desbarjo, de sortir, exacte. De no pensar. Momentos cabareteros. Molt maco. Que fan un truc de màgia i té un final. Si voleu saber de què va, sí, sí. Aneu a veure-ho. Espectacular, no, sí, la Pepa Plana. O sigui, només digui, imbècils! Espectacular, o sigui... Genial, fantàstic. Genial. Aneu a veure-ho. Sí, sí, sí. Conclusions... Espera un moment, que me senti. Conclusions finals. Diríem que és un espectacle molt recomanable. Aneu a veure'l, de veritat. No és que... Aneu a veure'l. Important. És un espectacle d'adults. Pallassos no igual nens. Exacte. El pallasso, el llenguatge del clown, del pallasso, no implica que és un llenguatge infantil, ni hablar. És més, el clown per adults és espectacular. O sigui, el llenguatge aquest dedicat a parlar de temes que... Adults, de temes... Candents, impressionant. L'espectacle està recomanant per nens de 10 anys. A partir de 10 anys, val? Com a molt, molt topall de petits. Nosaltres però pensàvem, quan estàvem pensant què direm de l'espectacle i tot, que sí que és veritat que hi ha una franja de públic que sembla com que no existeix i que són els adolescents. Sí, de 12, més o menys, a partir de 12, 16, 17... Sí, sí. Aquesta franja, que és que els nens, o sigui, estan en plan de... Això és massa gran i no ho entenem, o no és per la seva edat, que o és no un públic interessa. Com els interessa, un públic de molt, molt, molt adult,
O... I et diuen els nens... Clar, coses que ells troben molt infantils. Aleshores, aquest espectacle pot ser un espectacle que ells hi poden entrar molt fàcilment, perquè s'entén perfectament, en canvi és un tema que... És un tema important. És un tema important i que és un tema de ja entrant a l'edat adulta. Així que seria un bon espectacle per portar els vostres fills i filles adolescents en cas que els tingueu. Això d'una banda. I després, també... S'està mirant. Sí, m'estic mirant la xuleta perquè no me'n recordo. Hombre! Com pot ser que no me'n recordés? Hombre, com pot ser? El tema de l'horari, Ah, sí. A veure, horaris. Aquí tenim un punt negatiu. Sí. Entre setmana a les 7 de la tarda... Complicat. Més que res perquè la gent que té fills, pues, ha d'estar amb els nens i no pot anar a... Bueno, no pot anar. Tot és qüestió... Clar, la cosa que deia el teatre no és que és horari europeu. Però clar, l'horari europeu... Com plegues a treballar a les 7 de la tarda? És complicat. O a les 6, perquè agafes, arribes, surts... Clar, nosaltres, perquè els divendres normalment no tenim classes, normalment, aleshores el que vam fer el divendres va ser plegar més d'hora, tancar més d'hora a l'escola i anar allà. Clar, això no és factible sempre. Clar, nosaltres, per exemple, en el nostre cas, i crec que no som les úniques que treballem amb horari de tarda-nit, com ho fem? I la gent que treballa al matí, a les, que fa horari de matí i així, normalment, com molt d'hora, plega a les 5, les 6, depèn d'on estiguis, arribar a les 7 allà és complicadillo. És complicadet. Complicadillo. Clar, nosaltres això de l'horari europeu no l'acabem de si veure. Fos a les 8, sí. No és una deshora, no és a les 10 de la nit, però ja hi ha més gent que pot arribar a les 8. Clar, entenem la situació, i també entenem totes les normatives que ara tenim, però no sé, jo sobre l'horari europeu tinc les meves reserves. A les 7 jo ho trobo massa d'hora perquè la gent no arriba, més que res perquè ho sabem per experiència per altres llocs, i a les 8 és una bona hora, no és molt tard, sí. A les 8 estaria bé. Sí. Caps de setmana a les 7 de la tarda? Per què no? Sí. I després te'n vas a sopar. També veure l'horari europeu, vull dir que veure, tu també te'n pots anar a sopar a les 7 de la tarda, horari molt europeu, vas al teatre a les 9 de la nit, i després no vas a sopar a les 12 de la nit que te'n vas a dormir amb el menjar a la boca, potser. És més saludable que nosaltres canviem l'horari del sopar. Digo, no ho sé. Per acabar, últim, ens agradaria molt veure aquest espectacle quan estigui rodat, quan porti 20, 30, 40, 50... Sí, perquè un espectacle quan està rodat permet als seus artistes disfrutar-lo més sempre perquè ja te'l coneixes més, ja el saps més com és, ja l'has treballat amb el públic i varia molt. A més, els espectacles de pallassos i còmics i així, sí. Quan assages té un problema. Que no hi ha el públic. No hi ha el públic. Llavors tu dius, això funcionarà aquí, això sí que va amb tempos, llavors tu ho fas una mica tenint en compte el que tu ja saps que et funciona, però quan arribes a l'escenari el públic és diferent, les circumstàncies canvien, aleshores doncs tu pots adaptar aquests temps. Que no dius, és fer-lo, punto. Exacte, com més el fas, més ajustes els temps, més disfrutes com a artista i l'espectador això ho nota. Exacte. Però realment l'espectacle... No us el podeu perdre, us ho juro, no us ho perdeu. No us ho perdeu perquè... No. Sorpresa! Ens veieu canviades de roba, com ha pogut passar? Home, perquè és un altre dia. Per què? Perquè hi ha gent que no apreta rec.
que no, Aurora! No, bueno, aquestes coses passen, però ja està. Doncs no es va gravar una part, però no passa res, perquè la gravem ara, i la posarem al final, i així que al final acabarem de veure què és el que no vam gravar. De què ens falta parlar, Aurora? No, ens falta parlar... No, ho posarem al final, no. Ho posarem al final. Perquè ja ho estem dient, o sigui, això anirà i cap al final. Ho estem posant ara al final, vale? Vale. Ara mateix ho anem a posar. De què ens falta? Quins clips ens falta? L'experiència de compra. L'experiència de compra, nena, com va ser l'experiència de compra? Lola! Què passa? Queden moltes entrades? Sí. Bueno, sí, a veure, quantes queréis? Dos, vale, te dejo mi nombre. Exacte. Com passa normalment sempre. Que vam demanar a la Lola, sisplau, si ens podia deixar reservades les entrades a la taquilla. Perquè teníem por de quedar-nos sense. Exacte, perquè vam pensar, a veure si ens quedem sense no sé què, no sé quantos. Així que no sabem com és l'experiència real de compra, però jo imagino que deu ser truques al teatre, o molts teatres ara tenen pàgines web. Així que nosaltres vam arribar allà i hi havia un noi molt simpàtic, molt agradable, molt fantàstic, que ens va dir, sí, sí, teniu dos... De la Lola, entrades. Oi? Sí, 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 de la Lola, sí, de la Lola. Ens va treure les dues entrades, bueno, les va imprimir amb tot un paperam així, vam pagar, es pot pagar en efectiu, amb targeta de crèdit, no hi ha cap problema, i ja està. Ens va donar, i llavors vam entrar al teatre. Sí, amb allò del código QR i tot, perquè tot ara... Va amb código QR, sí. Sí, l'entrada porta sí, un código QR ara. I donar-li gràcies a la Lola... que ens va deixar les entrades com si fossin anticipades quan no ho eren. Lola! Gràcies! Gràcies, Lola! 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 Som molt fans de la Lola, es nota? Sí, sí. No. Som el club de fans i club de fans de la Lola. Les presidentes. Exacte. I qui digui el contrari... Miente! A veure, vam anar a l'espai Joan Brossa. Hem de dir que és un espai preciós. Jo recordava, no sé si és el mateix o no, jo crec que deu ser més o menys el mateix, un antic espai que dirigia l'Hernán Bonin, que es deia Espai Joan Brossa, que estava al carrer Tantarantana, allà, i en canvi jo pensava arribar a aquell lloc i no, vam anar al carrer dels Flassaders, en un lloc preciós, un edifici molt maco. Les instal·lacions noves? No, sí, molt noves. Molt noves, no sabem si... Està molt ben, la veritat que està molt ben cuidat, molt net. Aleshores, entres, tens la taquilla, entres a l'escenari que està a peu pla i va molt bé, les cadires de rodes hi poden anar-hi. Sí, exacte, perquè entres recte i sense cap complicació, sense tota la història. Llavors tenen les grades, o sigui, la platea són les grades. I la gent que som topito... Com nosaltres, que a vegades has d'estar així mirant el... així, o posant-te el dit per aixecar-te. El momento suricato. Sí, així. Doncs no vam tenir necessitat de otear el horizonte ni res, vam estar molt còdumudament assegudes a les butaques, potser per una persona gran són... Sí, una miqueta va ser justetes per una persona més alta, però nosaltres allà estàvem bé i estàvem còmodes. Sí, sí, diguéssim que fins a 1,70, 75, 80 anem bé. Si ets més alt, bueno, ja saben els mussols que a vegades s'asseuen amb les orelles mirant... Els genolls de les orelles, però bueno, mira, uns fan de suricato i els altres. Després, les butaques, el que és el seient en si, és còmode. Sí. Perquè a vegades vas a teatres que estàs... Sí, que no saps com posar-te, tu estàs allà, remolinant-te. Incòmodo de nassos, no. A mi aquestes em va fer gràcia que era en blaugrana, tu. Ai, sí, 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 en vermell i blau. Jo vaig pensar, és del Barça el que ho ha fet, quin sentit té, que està molt bé, però vaig pensar, som blaugrana, tio. Molt bé, molt bé. Després, a l'altra part de les instal·lacions, els lavabos, cosa important. Sí. També grans, espaiosos, si algú ha d'anar amb cadira de rodes... Sí, s'entra bé, es maniobra bé, tot bé. Superbé, nets, polits... Bien. Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé, l'espai superbé. Per últim... Com arribar? Com arribar, Aurora? Com va ser l'experiència d'arribar fins al teatre? Com va ser? Bé, nosaltres pràcticament quasi sempre ens movem en moto per Barcelona. A veure, nosaltres, jo no moc en moto, jo vaig de paquet a la moto, quan ella va i em diu ara anem aquí, ara anem allà. Perquè nosaltres, el que ve és dir que som autònomes i a vegades tens un temps limitat i tardes menys en moto que en transport públic. Sí, perquè diguéssim que el transport públic de la ciutat de Barcelona mereix una ressenya a part. Però és igual. Nosaltres vam anar amb la moto, allà... Sortim de la Colombina... Vam arribar
El GPS ens enviava a fer una cosa una mica rara, però sí, bé. Sí, el GPS sempre envia a fer coses rares perquè no sap aquests talls i tal que es fan aquí a la ciutat. Total, paral·lel, cap a baix, top a baix. La rotonda aquella de la mina, que no se sap com se li diu, passeig a Colón, arribes a Colón, sí. Passeig a Colón, passes de llarg i te'n vas quasi, quasi al parc de la Ciutadella. I allà vam aparcar, allà on hi ha l'estació de França, allà vam girar i vam aparcar, ja per encarar-nos per després tornar cap a casa. Que hi ha aparcaments amb moto que estan, sí, estan bé. Sí, a dintre del Born... Amb cotxe no, ni amb moto. Ni amb cotxe, sí, ni moto. O sigui, allà entreu i allò és una trampa mortal, no en sortiu mai més. Deixeu la moto a fora, en el cas de l'espai Joan Brossa, es pot aparcar en aquella zona propera a l'estació de França i aneu caminant. Nosaltres vam aparcar un lloc que estava exactament a 4 minuts, així que vam arribar molt bé, molt fàcil i molt ràpid. I si es va en transport públic, jo crec que el millor és línia 1 fins... Fins a Urquinaona. Urquinaona canvies a la plaça de la Ciutadella i si no... Sí, línia 1, Arc de Triomf, Arc de Triomf cap a baix... Exacte. I camines una estona. Exacte. Sí, és, crec, la que és la millor ruta. Opció. Amb... Autobusos no ho sabem. Autobusos és possible que els que baixen per Via Laietana també us vagin bé i després els que passen per davant de l'estació de França. De tota manera, agafar, segons quin dia aneu, però en general, a les 7-8 de la tarda, agafar transport rodat públic, de, diguéssim, autobusos a Barcelona, és una... O sigui... Aneu amb temps. Aneu amb metro. O sigui, transport públic, autobusos, així, aneu amb temps. O aneu amb metro. I per què fins no? Aquí, fins aquí, ja ens despedim. Ens despedim, Aurora. És l'hora de... No, que no facis això, que després el YouTube s'enfada, tu. Que el YouTube és molt així. No oblideu de, si us ha agradat aquest vídeo, donar-li les manetes cap amunt. No us oblideu de subscriure's al canal per saber tot el que passa en el nostre canal. I per aquí mateix, donar-li a la... Ara espera que està buscant per allà la campaneta, que no la trobi. Donar-li a la campaneta. I moltes gràcies per haver-nos vist avui. I seguiu-nos en les nostres plates... Adéu. Que ja està, Aurora. Apaguem.